Sí, hola, bona tarda. Un parell d'aportacions i comentaris i ja avanço el nostre sentit del vot, que serà en contra, a no ser que de les explicacions que se'n puguin generar ens faci canviar el sentit del vot, tant pel que hem vist com pel que acabem d'escoltar ara. Primer i d'entrada, fer notar que fa uns dies, de fet el dia 20, vam fer una instància que no ha rebut resposta, almenys que ens consti, que proposàvem una sèrie de coses, una de les quals posar-nos a disposició per treballar conjuntament aquestes taxes i preus públics, mirar quines eren les condicions que cadascuna d'elles hi havia, sobretot atenent la situació. Bé, la petició no ha estat atesa, suposo que hi deuen haver alguns motius, però en tot cas que quedi constància d'això, que la petició no ha estat atesa, per tant, suposo que no hi ha hagut ni voluntat d'aquest treball ni voluntat que hi poguéssim arribar a votar en algun moment a favor, perquè tampoc hem tingut resposta. Llavors, una de les altres coses que demanàvem en aquesta petició és que es tingués en compte els sectors més afectats per la pandèmia, pel Covid, i a més atenent els números que suposem, si segueix les tendències, fins i tot, encara que tinguéssim una mica més negativa que l'any passat, l'Ajuntament tanca els últims exercicis amb superàvit i amb un romanent prou generós, creiem que l'Ajuntament havia o almenys ha d'analitzar una mica més a fons totes aquestes taxes, pensant en bonificacions, pensant en rebaixes, pensant en aquests establiments, aquests comerços, en aquestes empreses, en aquest sector econòmic que rep més per la pandèmia, i des d'escombraries fins a terrasses, fins a analitzar-ho bé a fons, i creiem que ara era el moment, almenys, per treballar-ho més, argumentar-ho i intentar fer un esforç en aquest sentit. I és més, no hem sentit mesures que vagin en aquest sentit, en rebaixar la pressió en aquests sectors afectats, sinó que, encara que per algú pugui semblar anecdòtic, el que fem és, per exemple, com explicaves ara, per les fires, en comptes de bonificar o intentar que una parada vingui i es quedi tot el dia, el que fem és retenir la fiança perquè, o sigui, al revés, no? Que em sembla que el que farà això és una mesura més aviat coercitiva que no pas que el que vulgui és animar a una parada a voler-se quedar més hores a Prats. Vaja, jo soc un paradista i en comptes d'animar-me em carreguen una mica més i crec que el moment, vaja, és just al revés que el que em sembla que hauria de fer aquest Ajuntament. Igual, per cert, que els guals en comerços. El que hauríem de fer, si un cas, i perquè resulta que de forma legal segurament hem de posar-hi, o s'hi ha de posar, ni que sigui simbòlic, un preu, doncs llavors fem una bonificació. Però és que en aquest moment, a més, carregar en això, em sembla que no és el moment. En això també volíem preguntar, no sé si hi ha algun canvi, perquè hem vist que en alguns guals o en alguns llocs la política sembla que és que s'hi posin pilones amb guals privats. Això té alguna derivada en les taxes? Tothom qui té un gual pot demanar una pilona a casa seva i l'Ajuntament li posa? No sé si té alguna relació amb això. I després està bé agafar elements del pla d'habitatge, que segurament n'hi podria més, però està bé, però en canvi hem parlat manta vegades i no ens n'estem en sortint de tenir aprovat un pla de recuperació o reactivació econòmica i l'aprovació de les taxes es porta aquí que no té, ens dona la sensació que no té cap relació amb cap línia, o almenys que puguem compartir, i per això nosaltres votarem en contra aquestes ordenances.